un projecte que vam fer tres amics, que teníem ganes de fer vi i de fer un projecte propi. Bueno, ens va agradar, ens va treure la idea de que fos un lloc, o sigui, un estri per jugar, de nens, perquè pensem que el vi no s'ha de considerar com una cosa seriosa, sinó que serveix per disfrutar-lo i que també pots gaudir i passar-t'ho bé. Ens va agradar tant a Baldufa que al final s'ha quedat com el nom de l'empresa dels vins. Es creix també perquè bueno, la Baldufa té la forma del raïm i em semblava una idea molt, molt atractiva, molt, molt original i que lligava molt bé. Ens sentim baldufes tots tres, jo crec. No parem de tombar d'un lloc per l'altre i perquè també és un vi que, és... que serveixi per jugar, que sigui divertit, que puguem compartir amb altra gent, no?